Benvinguts i avui marxem cap a Arenys de Mar perquè tenim un pis a la zona alta a prop de tots els serveis i del centre que no us deixarà indiferent. Són 75 metres quadrats de superfície amb 3 habitacions, un bany, menjador de 24 metres quadrats, cuina de 6 i a més balcó. Anem a veure'l. Primer de tot us mostrem el balcó, ampli i amb capacitat per posar una taula. A continuació passem a conèixer el menjador, ampli i lluminós, amb terres de gres i tancaments d'alumini. Entrem ara a la cuina office amb galeria. Compta amb 3 habitacions, 2 dobles i una individual. I a més, totes són exteriors. I per últim, coneguem el bany totalment reformat amb dutxa. Si es tracta del pis que estàveu buscant, si creieu que reuneix les característiques que cercàveu, no ho dubteu més i poseu-vos en contacte amb nosaltres. Gràcies i benvinguts a Urbènia Serveis Immobiliaris.